La rasa del Saltant és un llarg barranc dividit en dos sectors diferenciats, el superior i l'inferior. Hi ha un total de 19 ràpels, la majoria curts i fàcils, a més d'alguns petits ressalts. No, té un avantatge, que feina molt. Bé. Veiem que és de 10. 10 metres, tercer ràpel. Tu em diràs quina és, perquè així ja l'estiraré una mica. Però ja la passaré pel... No la passaré, no, perquè no. Aquí tenim el cinquè ràpel de 20 metres, que es veu bastant bé. Després de 4 ràpels curts, hem trobat el primer salt important de 22 metres. És un descens net i aeri que baixa per un gran mur sobre l'engorjat. Què tal? Molt bé, terra. Però bueno, es deixa fer. No, ja veig allà l'altra xapa, allà. Sí, sí. Setè ràpel, 6 metres. Vinga. Evitant ficar-se a la canal. Molt bé. Molt bé. Petit tram de transició. Ara s'ha d'anar per dalt, perquè aquí hi ha moltes punxes. Vuitè ràpel, 13 metres. Vuitè ràpel, 13 metres. Sort que la corda no ha caigut a dintre. Aquest és el 9è ràpel, 6 metres, que enllaça amb el de 35. Ara lligo aquí. Les puntes. Faré el nus d'escanyamosques. Els que vegin el vídeo diran, però com vas amb aquest nus, que això no val, que no sé què. Sí, sí. Diran, bueno, si tu haguessis fet el servir l'any 74... No? Ràpel número 10, 35 metres. És l'últim de la primera part. El tram superior de la rasa acaba amb un gran ràpel de 35 metres. Després, tenim un llarg tram de transició fins a l'inici del sector inferior. Deixem el riu per sortir una mica cap a l'esquerra. Hi ha un caminet. Bé, després d'un llarg tram de transició hem arribat a l'inici de la rasa del Saltant inferior. Rasa inferior, primer ràpel, 4 metres. Una mica incòmode, però fàcil, curtet. Segon ràpel, 12 metres. Vinga, endavant.
Està parant el ràpel. 15 metres. Tercer ràpel. 15 metres. Quart ràpel, 16 metres. Vale, ahí va tot bé, Ahí va, perfecte. Cinquè ràpel, 13 metres. És esglaonat, té dues fases diferenciades. Sisè ràpel, 4 metres. Setè ràpel, 24 metres. Que crec que té una part volada al final, però aquí des d'aquí no es veu. Gairebé al final, trobem un ràpel de 24 metres, el més important del sector inferior. Vuitè ràpel, o passamans, 6 metres. Últim ràpel, 17 metres.